Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la SAFOR. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor. Gràcies un dia més per estar amb nosaltres. Quina és la proposta que tenim avui? Dues propostes. Anem a parlar amb una, la jove, Ester, eh, Esther, que està guanyadora del Premi de Narrativa Infantil convocat per la Mancomunitat, el Premi Carmesina. Però abans, estem així, a les portes del Palau Ducal. Els proposem que ens acompanyen perquè anem a conèixer quina és la seva oferta eh, quan arriba l'estiu, que ja està en marxa. Per exemple, el tas de la duquesa, és oferta gastronòmica eh, que es fa disfrutar en este marc incomparable, però també cinema. El cine pot d'estiu és el Palau Audiovisual. Així és que estem així en el Palau Ducal per a parlar de la seva activitat d'estiu. Estem ja en el pati d'armes del Palau Ducal de Gandia. Precisament, este és aquest és l'escenari d'aquest cine d'estiu que ja està en marxa i, per cert, eh, podem triar entre cadira o hamaca per estar ben còmodes a la fresca i disfrutar de cinema de qualitat. Anem a parlar d'aquesta oferta cinematogràfica, però d'altres moltes en el Palau d'Ucal. Ho fem amb la seva directora, que ja ens eh, està acompanyant-nos, Valvina Santa. Valvina, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, eh, estem així en el pati d'Almes, deia jo. Anem a començar per l'oferta de cinema. Cine d'estiu. Així darrere tenim precisament la pantalla on es projecten les pel·lícules. Ui, dimecres eh, toca cine d'estiu. Ui, dimecres toca cine pot, com tots els dimecres i com és de tots aquests anys que estem fent i la veritat és que, com sempre, un èxit. Eh, la setmana passada un complet total. Està tinguent molt bona acollida les activitats de nit, en la qual el Cinepot està seguint un, un èxit. Este any eh, les pel·lícules eh, són, són igualment cinema d'autor, eh, però un any com més conegudes, la gent està responent molt bé a aquestes pel·lícules perquè molts alguns han sentit parlar d'elles, altra gent les ha vistes i la, la veritat és que són un reclam, està seguint tot un reclam. Ja, mm perquè -hmm. deia jo es pot triar entre Cadira, Amaca, perfecte, no? Esa comoditat així damunt en el pati, en el pati d'armes. Perfecte, perfecte. N'hi ha gent que la maca, vamos, eh, aquest any l'aforament és més reduït perquè hem que guardar distàncies de seguretat, eh, és, és un poc més reduït, però són 100 places que posem, 50 cadires, 50 amaques i tot ple, tot ple i la veritat és que la maca té un èxit espectacular. Avui sí. toca los miserables i s'allarga el sentit d'estiu fins, fins a setembre. Sí, este any hem volgut que tot el calendari nocturn en general s'allargarà fins a setembre, un poc per a recuperar tot això que hem perdut en, en primavera a veure si recuperem un poc la il·lusió si la gent que per lo que siga en estiu no pot viatjar perquè podran tindre molts problemes en les vacances o els que estan així i simplement no poden desplaçar-se en setembre que sempre és una època un tant diferent i en un altre tipus de públic que també estiga disponible el, el el calendari d'estiu en general i el CinePod, que estarà la primera quinzena. Bueno, ara en parlarem eh, perquè tant d'esta oferta del cine d'estiu com de la resta, del tas de la, de la duquesa, eh, visites, tota aquesta formació està a les xarxes socials eh, i cal cridar amb temps per a reservar i fer-ho tot via online, preferiblement, veritat. Sí, per a aquest any hem volgut que quasi tot fora via online. Eh, la informació la troben en les xarxes, en el Facebook, en el perfil d'Instagram, però sobretot la pàgina web. La pàgina web és clau en tota la informació i en la venda online. Tot el que es compra immediatament sempre és millor perquè no tenim perquè vindre ni menjar-se està així, sí. és vindre i gaudir de l'activitat i després anar-se'n, ja està tot comprat. En el cas de que no es puga, per suposat, també es pot gaudir de les activitats i comprar les entrades d'una altra manera, fent reserva en el nostre telèfon de, de sempre, el 962871465 1465 uh -huh. i en el correu visites arroba palauducal.com Ahí es fa la reserva i les meues companyes de reserves criden i fan totes les preguntes que tinguen que fer eh, perquè moltes vegades eh, es pregunta per possibles al·lèrgies, per possibles sí. coses i això tot això són preguntes que es fan protocolàriament des d'ací i també per enviar-los eh, les mesures de seguretat en les que tenen que vindre. Evidentment. Totes informació repetim en la pàgina web Palauducal.com, eh, visites com estan a les visites de caràcter especial per la COVID- 19 les visites eh, tenim dues maneres, així en aquest cas. Les visites de dia, de moment es pot dir que estem a un 5-10% de capacitat, és dir, un dia normal de l'any passat, així n'hi havia 180-200 persones i ara n'hi ha entre 20 i 30 és dir, és una merma prou important. Per contrapartida, la nit està sent un èxit. les activitats de nit, eh, com són els sopars o com són les cates, que després parlem d'elles, eh, són activitats que abans costava més, eren més immediates, les esperava la gent fins a l'últim moment, i ara la gent està comprant-les ja, i les nocturnes estan omplint-se, l'activitat nocturna, bueno, i el cinepot ha sigut un, èxit el que estem fent, és dir, que, que molta gent anem a tast de la duquesa. Ja està en marxa, la primera eh, cita va ser el passat dia 6, la pròxima el dia 20, després hi haurà 3 i 7 d'agost i 7 i 21 de setembre. Eh, per tercer any consecutiu, no? El Palau aposta per aquest tast de la, de la duquesa. Per tercer any consecutiu aposta el Palau i aposten les dues empreses que ho porten, el Llupol i el 20 i Més, perquè la veritat és que un any fer este calendari nocturn no és com a tres anys, que si de normal és un esforç, a un any és molt més esforç i ells han tingut que donar també eh, el doble de moltes coses perquè és molt complicat traslladar així el servei i ells han volgut i ha la seva voluntat que es puga fer ara, que es puga fer també fins a setembre, així que res, eh, un, un èxit perquè per a este any eh, tenim cerveses, dos cerveses belgues, dos cerveses valencianes, que és molt important, dos cerveses valencianes, eh, i una cervesa alemanya, perquè tot això es basa en que les cates són cinc cerveses, les protagonistes són les cinc cerveses que corresponen a la nit i ahir va acoplant-se el maridatge del menjar del 20 i més que va acoplant-se a aquestes cerveses, però sobretot el protagonisme de les dues cerveses valencianes i sobretot eh, la cervesera Saez, que és l'única dona cervesera eh, que n'hi ha en Espanya. N'hi ha molts cervesers, però molt poques cerveseres titulades. Pues per a aquest any tenim una cervesera que ve el dia 20 a fer la cata per a provar la seva cervesa en la cata del Palau. I així també hem de dir que la gent també ha de fer les seves, comprar les seues entrades a través de la mateixa web, no? palauducal.com. Venta online, palauducal.com, o com sempre, reserves al telèfon o al correu del que, del que hem parlat i els informem de tot, es fem totes les preguntes corresponents i els informem de tot el que tenen que seguir per a poder arribar així i això es tindrà que gaudir. Mm eh i ja ens queda parlar eh perquè si estem en el Palau Ducal este és el referent Borja, els Sopas Borjans, eh que és el maridatge entre aliment eh i i música, no? En aquest cas, sí, se ciña com les cates, els protagonistes són les cerveses i un poc l'explicació d'aquestes cerveses, perquè inclouien cerveses d'època de, de Francesc de Borja, és un altre tipus d'activitat, els sopars Borjans a ritme de jazz és un altre tipus d'activitat, és una altra cosa. Primer va una visita guiada i després es gaudix del que és el pati, de la fresca del pati, en un càtering, en un senyor sopar del Molí Canyar i la música de dos tríos jazzístics, com són dos sopars, cada dia de sopars n'hi ha un trio jazzístic diferent, que faran tribut a dos grans del jazz. En este cas, eh, crec que és un segonet, George Hedwin i Nat King Cole. Este any tenim ahir tenim ahir una bona companyia per a sopar, és a dir, que són sopars molt agradables i que un any, de moment, la gent ja està ja està reservant amb moltes ganes. Sí, això serà el 2 sopars, un el 24 d'aquest mes de juliol i el 21 d'agost. No? Eh, la gent que estigui interessada eh, s'aconsella que reserven ràpidament eh, per a no quedar-se sense, sense cadira. No? Que reserven ràpidament perquè realment estan tinguent èxit. Estan tinguent èxit. Quan l'any passat ho ompliem l'última setmana, sí. este any ja estan plens. O sigui, no estan plens ni en places, evidentment, però la gent ja està demanant. La gent vol en temps tindre les seues activitats clares i tindre-ho tot reservat. Així que sí, recomanem que criden o que visiten la pàgina web que compren les entrades per allí sempre més segur i sempre ho direm més segur i res que se puguen vindre en totes les garanties. Mm. Eh, Balvina veiem que el palau ducal baixa el ritme eh, en un percentatge prou eh, elevat, però no para. estar les portes obertes, arriba l'estiu, continuo treballant. Suposa que això és un, un sobreesforç no? per a tot l'equip eh, que treballa un palau ducal. És complicat. És complicat mantindre, és complicat mantindre tota l'activitat i més que, com dia en una altra entrevista fa un temps parlant en tu, alçar la persiana del Palau és costós i està suposant un sobresforç l'estar el, el ací. Però no volem perdre la il·lusió, volem pensar que la gent se recordarà de nosaltres, que el públic local que no ens ha fallat mai, el públic eh, que està d'ací, pues, pues això, el públic de proximitat, el públic que està en tota la comunitat valenciana s'acostarà i bueno, també el turista que estigui a la platja també vindrà, però sempre estem pensant que el públic que mai falla pues, que, que estarà així amb nosaltres i de fet està demostrant-ho. Perfecte, Valvina. Moltes gràcies com a directora del Pla Ducal. Eh, gràcies per, per obrir-nos de nou les portes i a seguir treballant aquest estiu. Gràcies a vosaltres. Eh, ja veuen, en aquesta pantalla, fins al dia 16 de setembre, eh, podem disfrutar de cinema internacional de qualitat, a més d'altres moltes ofertes. Ja saben, tota la informació la tenen en la pàgina web palauducal.com. I ara, ens traslladem, ens anem perquè ens espera la guanyadora del Premi Carmesina de Narrativa Infantil que convoca la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Un relat ben escrit i estructural, original i graciós. Estem parlant del relat guanyador d'una nova edició de l'última edició, la número 29 del Premi de Narrativa Infantil Carmesina de la Safor que organitza, que convoca la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Nosaltres volem parlar amb la guanyadora d'este prestigiós premi literari que es convoca així a la nostra comarca i per a que es compte la seva passió per l'escriptura, per la lectura eh, i també com ha rebut la notícia i què suposarà per a ella este Premi Carmesina de la Mancomunitat. Amb nosaltres, Esther Climent, eh, veïna d'Oliva. Esther, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, anem a parlar de tu, de la teva passió per l'escriptura, per la lectura i també d'Eli de Argilés, i els misteris d'aigua, que és el títol del relat eh, que t'ha portat ese, ese premi. Era la primera vegada que el presentaves al Premi Carmesina de la Mancomunitat? Sí, era la primera vegada, de fet, que em presentava un premi de novel·la. Ah. Per tant, ha sigut... M'ha ficat molt contenta perquè, clar, la primera vegada que em presentava un premi de novel·la... A més, sempre... El carmesina el tenia ahí com una cosa que volia fer, perquè una vegada un professor que sempre m'ha encoratjat moltíssim a escriure, que és Gabriel García Frasquet, recorde que ja a l'institut em va dir per què no presentes al Carmesina? I sempre tenia aquesta pregunta ahí, i dic, ei, vaig a fer-ho, i mira. Sí. Escolta, eh, I conta'ns, eh, què ens proposa eh, la, la teua obra premiada? Jo el que vull que és, era però a, a l'hora d'escriure-la el que volia era entretenir-me, eh, provar. També deixar-me endur un, un, poc per la part meua de la part infantil, xiqueta, i experimentar un poc també provar a fer novel·la. I el que pretén és veure València d'una forma diferent, amb un toc de màgia, i arribar, arribar a la gent, que, que els lectors agafen la història i, i que continue també. Sí engancharlos. Engancharlos, sí, que ell siga la seu amiga, igual que ha estat la meva amiga Ara i que la tinc en el cap per a seguir amb ella fent aventures i que hem fet un viatge, una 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 aventura, una missió en esta novella, doncs seguir seguir fent això i igual que a mi ell m'ha enganxat i la tinc al cap, que també siga l'amiga de de Siquès, de joves que la puguen llegir. Jo no sé eh, com va sorgir esa, esa història, la tenies clara des del principi o o com ha sorgit? Jo crec que va ser una mescla de tot, sobretot del de moment vital en el que estava. Jo havia acabat la, la carrera i m'havia ficat a treballar, o sigui, havia entrat en el món laboral de colp i en una professió de responsabilitat, perquè és salut. I a la vegada feia el, el màster i no tenia quasi temps. I anava d'ací cap allà en el tren, llegia molt Harry Potter al tren, arribava a casa i me ficava a la Nintendo. Era com que notava que me feia gran i volia tornar a ser una xiqueta sense cap preocupació. I quan vaig, eh, també veia molt de Ghibli, que hi ha molt de folklore eh, japonès, i aquí en la novel·la hi ha molt de folklore valencià, l'imaginari valencià està molt present. I el que volia era, era això, eh, de sobte vaig acabar el màster, tenia temps, i vaig notar que ell ja la tenia al cap, i també l'escenari ja el tenia en el cap, que tenia que ser València. Jo tenia clar que tenia que ser València, però volia un toc de, de misteri, de màgia, i vaig pensar, per exemple, on estaria el Callejón Diagon, en València? I de si és el Cercle Amagat, que és una part arquitectònica important de la novel·la, i coses així, o si València encara està al riu, o les muralles, com seria? I em vaig imaginar això, i ell i també ja estava, estava al meu cap l'escenari, i la protagonista. Però és una barreja perfecta de fantasia i realitat. No? Sí, és precisament això, que tu pugues... Jo vaig per València i dic, mira, si sí, passeja a Eli, a això li agrada a Eli, fins i tot es fa un gelat en una geladeria que podem anar a la plaça de la Reina i fer-se un gelat allí. Però al mateix temps hi ha tocs amagats, hi ha tocs de, de fantasia, de misteri. Eh, tu has fet ja aquestes referències literàries. Eh, clar, hem de dir que eh, algunes de les teues eh, formes principals de les teues creacions són el relat curt, eh, també el laicu i la tanca. És correcte això? Sí, bàsicament perquè sempre... Clar, sempre tenia no tenia molt de temps per a fer novel·la, tampoc, diguem, força, ni refer prou referències. I sempre havia tendit a fer relats curts, també perquè participo en una revista i són, sí. són més, són més hi ha més limitació d'extensió, i també perquè l'aiku i la tanca m'encanten perquè és molt... jo sempre he sigut molt implícita i molt, molt opaca a l'hora d'escriure. I te donen... A, o sea, sigui, te aporten poder fer aquest tipus de poesia i de relat que a mi m'agrada, que és dir poc però dir molt a la vegada. En canvi, en Eli ha sigut tot el contrari, perquè havia de ser a un públic, això és per a públic adult, Eli havia de ser tot més explícit, ben explicat, ben descrit, perquè també, i en un vocabulari més accessible, diguem, a la, a la gent jove. I ha sigut un poc mmm, totalment en contra del que estava fent fins ara, i això també m'ha agradat. Això us ha suposat tot un repte, no? Sí, precisament també pot ser, m'ho vaig plantejar com un repte de dir, vaig a fer novel·la. I, a més, quan ja tenia la, la història un poc al cap, ha anat constru, construint-se, perquè a mi sempre em passa que comença a escriure amb una idea determinada i com que el que escric me du a una altra cosa, que m'agrada molt. I a mi li m'ha passat un poc així, anar fent i anar construint, dient, ui, això necessita una explicació, doncs pues anem a fer-la i anar augmentant el relat va, va agafant identitat pròpia i tu vas darrere, no? Sí, exactament això. Tantes personatges, perquè al principi els personatges són plans, tu els tens en el cap però has de donar-li personalitat a l'hora de fer els diàlegs, a l'hora de comportar-se els uns amb els altres, per exemple, es tracta també d'una escola a l'hora d'enfocar-se als professors, a les assignatures que tenen, a els misteris que s'hi li presenten davant, a les missions que han de fer i cada personatge se va construint també ell mateix, igual que l'escenari. Mm. Eh, este, ara en parlarem de les col·laboracions literàries, eh, que la veritat es nota eh, que és la teva passió, la, la literatura, eh, però voldríem que llisgueres eh algun, est, eh, algun, fragment no, de, de l'obra que ha resultat obra guanyadora. Es pot llegir? Clar. A veure què tinc així. recordar eh, que el títol és Eli Argilés i els misteris d'aigua, és el títol d'esta obra un fragment. La butaca de la directora semblava abraçada per un drac. Del cap de la directora sorgia una boca plena de dents punxegudes de fusta, amb uns ulls petits quasi indistingibles entre les dures escames tallades en noguer. On descansava els colzes, ja que les mans les tenia creuades davall de la barbeta, observant els nous alumnes, es podien veure ales allargades amb una garra a l'extrem que quasi tocava el terra. A banda i banda de la directora seguen el subdirector i el secretari de l'acadèmia. El subdirector, el senyor Miralles, encara no havia parlat, però les dues pedres de serpentina que coronaven el reposacap simulant uns ulls eren suficients perquè l'home inspirara un respecte misteriós. Els reposabraços folrats de velluts gris acabaven en forma de mans humanes d'ungles llarguíssimes. La quaranta maula de les històries dels iaios, convertida en butaca, observava a Eli amb uns ulls verds de gat. El senyor Borràs, el secretari de Setgell, seia una butaca més senzilla. També era de noguera fosca, com les altres dues, però la forma que se li havia donat a la fusta era una aglomeració de figures que feien pensar en rates penades arredonides i bufones. La directora Ambrós comença el seu discurs de benvinguda de boca d'aquelles personalitats assegudes sobre eixos fantàstics de fusta, ell hi sabria per quina raó es trobava aquella construcció aclaparadora soterrada al centre de la seua ciutat. Tu eres graduada en odontologia. Eh, Odontòloga de professió, eh, la literatura de passió, podem dir? De passió i de dedicació, perquè també és dedicar-li temps a formar-te amb la lectura, amb referències i dedicar-li temps i, i ganes. I sí, però clar, a la llarga sempre vols que les dues coses se convertisquen en, en, en però és, és complicat. Però jo, jo de fet sí que m'ho com com una dedicació inclús professional, perquè te marques uns horaris moltes vegades, doncs si tinc vacances a la feina, dius, doncs pues ara me fiqui a treballar d'escriptora, de, diguem, i te fiques també horaris i també quan te ve la inspiració te ve, sempre educa alguna llibreteta o les notes de mòbil i sempre està ahí, inclús és més, sí que és més passió perquè així com del treball aconsegueixes desconnectar de l'escriptura sempre te ve alguna cosa o veus un, una imatge, per exemple, jo vaig molt en tren, pues a mi els paisatges del tren, per exemple, de València a Gandia, m'inspiren moltíssim, i tinc aicus, tinc tanques, i inclús vull fer alguna novel·leta amb aquest paratge, i sempre, sempre ho tens en el cap, l'escriptura, sempre està dins de tu, encara que tinguis més temps o menys, sempre hi ha com un impuls. És difícil, però no dir impossible desconnectar en aquest sentit. bueno, de moment jo suposo que aquest Premi Carmen de la Mancomunitat haurà suposat tot una espenta per aquest objectiu que és poder viure, no? de l'escriptura. De moment, este premi comporta una dotació econòmica de 3.000 euros i, sobretot, allò important que és la publicació de l'obra en aquest grup Tandem Edicions i, a més, té el suport de l'Acadèmia Valenciana de la, de la Llengua. Un aspecte important, no?, perquè ja va ser publicada la teua obra. Sí, de fet, el que suposa guanyar el Premi Carmesina és això, és veure la teua obra en paper. És com, diguem és l'objectiu final quan tu comences a escriure. I és com d'alguna manera el teu personatge cobra vida. Així no com la teua ment ja estava i el tens en una carpeta de l'ordinador, arribarà gent, estarà en paper i és com si cobrarà vida, com si tingueres un pinotxo i del, de la nit al matí fora un xiquet de veritat, diguem. I, i és això, el, el, principalment més que la dotació econòmica, perquè clar, això sempre anima i també t'ajuda perquè al final és, és diners són temps que pots dedicar a la teua passió, però sobretot és la publicació, veure alguna cosa teua en paper i a més em fa moltíssima il·lusió que serà il·lustrat, que tindrà portada, a color, eh, per dins, il·lustracions, veure com veu a ell l'il·lustrador, parlar amb ell... Això em fa moltíssima, moltíssima il·lusió, veure l'il·lustrat. Ja, eh, si la història ja tenia vida pròpia en, en estar acabada, ara aquesta història amb la publicació ja adquirir aquesta identitat pròpia i ja viatjar a partir d'ahir. Parlem ja per anar finalitzant aquesta xerradeta, Esther, de, la, de les teves col·laboracions. Hem de dir que eh, tu apareixes com l'autora més jove eh, recollida a Gandia Capital Literària, antologia de textos actuals de la Safor Baidina eh, a través de Lletra Empresa Edicions. Eh, alguns dels teus relats han estat publicats a Núvol, el Digitat de Cultura, eh, i estàs en Saforíssims. Eh, suposo que això ho necessites, no?, tot aquest tipus de col·laboracions i aforíssims, eh, estar en Saforíssims has d'estar, no? Sí, més que res per per estar en contacte amb la gent que sap, diguem, amb la gent que pot suposar una inspiració, un referent, també perquè fan moltíssimes activitats, poder participar, per exemple, la Festa Estelles del meu poble. Este any no s'ha no pogut celebrar així en dia, però ens feia molta il·lusió i fan moltíssimes, moltíssimes activitats que sempre dona gust treballar i formar part, per exemple, d'una antologia que crec que hauríem amb brines i que acabem tu, doncs també t'animes, perquè veus que hi ha un, un grup de gent amb ganes d'escriure, amb ganes de, de fer que la cultura arribi i de treballar-la, sobretot. Sí. I també perquè a Saforíssims hi ha de totes les generacions, per exemple, de la meva generació també hi ha, hi ha diversos escriptors que treballem junts, intentem fer projectes, per exemple, crec que el vas entrevistar, Joan, Joan Deusa, sí. Eh, ara mateix hem tret que participem en l'últim volum que ha fet de la Poetris Pam ah. i, és, i és genial perquè és electrovers, és música i són projectes, a banda de les activitats que fem en conjunt, també projectes que anem fent en grupets i que animem moltíssim a seguir i agafar-ho amb ganes. Ah. Pues enhorabona, Esther, eh, un plaer d'estar de xerraeta amb tu. Es nota eh, quan uno, eh, una té passió, per, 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 en aquest cas, per la literatura, i això fa que vagis creixent i sempre envoltada d'aquestes persones també implicades en l'activitat literària que afortunadament així a Sia Gandia, a la nostra comarca, eh, tu d'Oliva i també, també acabes de nomenar a Francisco Brines eh, qui no sap qui és Francisco Brines i tot el que li divem a Francisco Brines en el món de les lletres enhorabona per aquest premi Carmesina i a continuar disfrutant de la literatura Moltes gràcies ja veu, esta jove d'Oliva ha estat l'última guanyadora en esta última edició del Premi de Narrativa Infantil Carmesina que convoca la Mancomunitat de Municipis de la Safor eh, amb aquesta parreja de fantasia i realitat que d'ací poc estarà ja publicada. Posem el punt i final. Un dia més, gràcies per la seva atenció, la seva companyia. Recorden que de dius a divendres els acompanyem en Telesafor i també ens poden veure a través de la web telesafor.com. Gràcies. Eh, ja saben, a trobar-nos. Fins al pròxim magazine. Agricultor. En AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.